clam unànime en suport del poble ucraïnès i en contra de la guerra que diuen ha iniciat Putin. La comunitat ucraïnesa reclama ajuda humanitària als països de la Unió Europea per, sobretot, enviar medicaments al seu país en un moment en què comencen a escassejar. Són ucraïnesos que viuen aquí a Mallorca però que tenen la majoria família allà al seu país i que alguns estan intentant escapar de la guerra i d'altres es quedaran per defensar el seu país. Acostar-se avui a la plaça d'Espanya de Palma era conèixer de prop el patiment del poble ucraïnès després de l'atac de l'exèrcit rus. Que sepáis que el Putin no quiere solo ocupar Ucrania. ¿Vale? Esta persona no está bien de cabeza. Multitud de cartells que fan reflexionar sobre el perquè d'una guerra en ple segle XXI i en contra de l'autocràcia de Putin. Més de 500 persones, ucraïnesos, cantant segurament per donar força als seus compatriotes, a les seves famílies. Mi abuela, mis primos y hace 2 días que están intentando llegar, pero hoy no sabemos dónde van a dormir porque tendrán que dormir en el coche porque hay toque de queda. Acostar-s'hi avui aquí ha estat també comprendre la situació geopolítica d'allò que anomenem l'Europa de l'Est. Yo no apoyo nadie, ninguno, ni presidente ruso, ni presidente ucraniano, ni los líderes europeos. Ninguno no puede hacer su trabajo bien, ninguno no sabe qué es diplomacia, porque todo está destruido. Toda mi país está en ruïnes, està en fuego. La majoria ucraïnesos, però també russos i bielorussos que estan farts de l'odi entre pobles germans, en gran part generat pels líders polítics. Y no difundir esto de que los rusos son nazis, de que, ¿sabes?, de que todos pensamos como Putin, porque no es verdad. Los rusos tampoco queremos que entre Putin en nuestro territorio para dar la guerra a Ucrania. La comunitat ucraïnesa reclama ara sobretot ajuda humanitària, però també una implicació més bel·ligerant de la Unió Europea contra l'atac de Putin.